Els aiguamolls són les zones humides de la Terra, uns terrenys impermeables i planers, tapissats per aigua dolça o bé salada i diferents plantes herbàcies com les canyes o els joncs. Són homòlegs als pantans, però es diferencien per comprendre plantes baixes i no arbres. Es formen per vessaments o aportacions de rius o llacs o sorgiments des dels aqüífers. Se situen tant a zones de muntanya o en indrets continentals, on n'hi ha molts més, però ocupen menor extensió, sols un 14%, com també a l'àrea costanera, prenent forma de maresmes, albuferes o llacunes, sobretot a prop d'estuaris o de deltes. Són uns hàbitats immensos, enormement funcionals, amb gran biodiversitat. Es calcula que són lloc de pas o cria per la meitat dels ocells i una llar per als amfibis, per als peixos d'aigua dolça o bé salobre, pels mamífers com la llúdriga i per molts invertebrats. El seu ric ecosistema contribueix a retenir aigua, controlar els temporals, generar vida i captar diòxid de carboni en quantitats molt importants. Més enllà de l'oceà, són l'embornal més important dins la Terra. Les microalgues que contenen i les plantes que els envolten fan respirar l'atmosfera mitjançant la fotosíntesi oxigènica i atenuen el creixent escalfament. Però quan minven o es degraden, poden revertir els efectes i passar a ser enormes fonts d'emanacions de CO2 i de metà per la mort dels vegetals, la fusió del permafrost a molt més altes latituds i per l'acció de les bactèries en un medi ja anaeròbic. Actualment, l'estat dels diferents aiguamolls és preocupant. Al planeta s'han perdut des d'inicis del segle XX el 64% de totes les zones humides, un declivi que ha estat molt més important durant els últims 40 anys i especialment a dins d'Europa, on aquesta regressió és exponencial i s'accelera anualment en un 1,5%. Als Països Catalans, aquests sistemes són especialment extensos a les àrees costaneres. En destaquen, per grandària, els dos deltes, el de l'Ebre i també el del Llobregat, l'Albufera de València, els aiguamolls de l'Empordà i l'Albufera de Mallorca. Malgrat ser la major part parc natural i estar sotmesos a recerques i programes especials, el seu estat, especialment dels que no són ni protegits, és preocupant. Més d'un 60% dels que han estat avaluats mostra un estat deteriorat. La sobreexplotació de l'aigua, sobretot pel regadiu i les fàbriques ramaderes industrials, l'alteració dels diferents cursos fluvials, la reducció en l'aportació de sediments, l'escalfament, les sequeres més recurrents, l'accés de fòsfor i nitrogen, les espècies invasores i la contaminació diversa i en augment són els grans riscos i amenaces que pateixen. Hi ha lleis o programes de protecció a la Unió Europea i a l'Estat. Sols caldria d'aplicar-les i invertir molts més esforços i diners en preservar que en destrossar.